L'Aisha és una nena que va néixer amb un problema, va aspirar a meconi. Això li va provocar una insuficiència respiratòria, no li funcionaven bé els pulmons. Es va derivar a l'Hospital Joan 23 i allà van optimitzar el tractament convencionals al màxim, amb tot tipus de suport, no? Un respirador d'alta freqüència, òxid nítric, i malgrat això no responia. Va ser quan van contactar amb nosaltres per tard d'oferir-li l'ECMO, aquesta teràpia d'últim recurs, i ens vam desplaçar l'equip de transport d'ECMO pediàtrica de l'Hospital Vall d'Hebron en col·laboració amb el Centre Pediàtric. Allà li vam iniciar la teràpia ECMO i vam tornar cap aquí amb l'Aisha, que ha estat ingressada fins avui. L'evolució ha estat molt bona, li vam poder retirar l'ECMO fa 8 dies i li hem pogut donar l'alta de la UCI avui. Catalunya és l'única comunitat autònoma que té els mitjans necessaris per a fer aquest tipus de trasllat. Per una banda, tenim el programa de trasllats crítics pediàtrics i per una altra, els hospitals, amb la tecnologia i el personal necessari. Podem donar resposta 24 hores, 7 dies a la setmana a tots els malalts pediàtrics que tenen aquest requeriment.